Narcís. No va besar-se els llavis, sinó l'ocell que en aquell instant exacte sobrevolava la font de pedra blanca o el núvol que de sobte era tocar. Que diferents que seríem tu i jo si haguéssim sabut veure el seu desig i llegir el mite en altres termes. Entendre que el reflex inclou sempre, sempre l'entorn, paisatges, els altres. I encara un altre poema d'aquesta primera part de Nosaltres qui, també de caire mitològic, Dafne. Les meves fletxes fan més mal. Les meves fletxes són l'amor, va dir inflat d'orgull Eros Apolo mentre tensava l'arc amb precisió. Mil anys va estar-se el fill de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. Mil anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la, i mil anys més nosaltres repetint i repetint i repetint i repetint el mite sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare, que no és dolor i no és condemna, que no és persecució l'amor, que això és violència? I de la segona part, que és aquesta que es diu, la primera és vertical, la segona horitzontal, Teoria del caos. 100.000 cabres salvatges desafien un pendent escarpat, quasi impossible. Alienes al perill, baixen en grup i és evident que tenen pressa. Corren, ni s'esveren, ni saliven, han pressentit l'assalt enllà dels Alps. Admiro. Surs de l'aigua. Sé on van. La ubiquitat. Sota un imant vermell d'una nevera a Aix-en-Provence, d'una nevera a Vilnius, Lituània, i una nevera, per exemple, a San Francisco, i una nevera a Oiartzun, i encara una altra allà on més vulguis, hi ha una fotografia on sortim tu i jo, al fons. Baixàvem per la Rambla. Havíem fet l'amor. Un poema que es diu Requisit, i que és una poètica. La sang que surt com canonada que rebenta. La sang que ataca els llençols blancs i ho fa amb violència. La sang que ve amb un crit que esquerda els òrgans. La sang que no es barreja amb la suor perquè és més densa. La sang que surt a raig d'entre les cames de qui tot just comença. La sang de les dones que són ara mateix a l'hospital. La sang, aquesta sang, els meus poemes. I ja al darrer, aquest comiat. Dir-te adéu era això. Veure com cremen boscos i ser jo tots els arbres. També la pluja ferma que ha començat a caure. Moltes gràcies i visca el Festival de Poesia de Manresa.